el que he preparat és una xerrada perquè tingueu una visió general o superficial, però mínimament completa, del que va ser el col·leccionisme d'art japonès a Catalunya. La intenció és començar des dels inicis i jo aquí he posat doncs, per acabar pràcticament fins a l'actualitat. De totes maneres, tampoc sé exactament els interessos que podeu tenir, per tant, el que jo us ensenyaré és, evidentment, es pot estirar i es pot desenvolupar, com podeu imaginar, infinitament més i, per tant, després, si hi ha el torn aquest de debat o de poder comentar, doncs, estaré encantat d'anar aprofundint en temes més concrets. El col·leccionisme d'art japonès a Catalunya va molt lligat al que és el fenomen del japonisme, que és possible que us soni com a terme i que és senzillament un fenomen d'atracció i de fascinació per l'art japonès i per la cultura japonesa que es va produir a Europa a partir de la dècada, sobretot a partir de la dècada 1860, sobretot a partir dels anys 70, i que va arribar a Catalunya a partir dels anys 70 i que es va desenvolupar plenament a Catalunya a partir dels anys 80 del segle XIX. Això és fruit d'una sèrie de circumstàncies històriques en les quals el Japó doncs, havia estat tancat més de 230 anys sense contacte amb Occident, de sobte s'obre i comença a arribar un art completament diferent al que es coneixia fins aleshores a Europa, un art doncs, que entusiasma molts artistes i que fa que comenci doncs, una falera de col·leccionisme per intentar doncs, aconseguir moltes de les diverses tipologies d'obres d'art creades al Japó en un període total aïllament i, per tant, amb unes característiques formals, estètiques, completament diferents a les conegudes a Europa. Això passa també en el cas de Catalunya, a partir dels anys 70, hi ha algun precedent, i entre aquests precedents, sobretot qui destaca és Fortuny, que comença a col·leccionar art japonès a partir de finals de la dècada dels anys 60 del segle XIX. El que passa que Fortuny, com probablement sabeu, no vivia a Barcelona ni a Catalunya, vivia sobretot a Roma, amb estades que va fer doncs, a Granada, a París, a diversos llocs, i per tant Fortuny va tenir una influència després en el primer col·leccionisme d'art oriental entre els artistes catalans de l'últim quart del XIX, però ell en si, aquest col·leccionisme, el seu col·leccionisme es va fer, les peces es van adquirint sobretot a París a partir de finals dels 60 i fins a la seva mort el 1874. Aquí teniu un exemple de, per exemple, un gravat comprat per Fortuny a l'esquerra, Takawa Kunisada, és una estampa polícroma des de cap a la dècada 1850 aproximadament, i a la dreta Maria Fortuny, entusiasmat com tants altres artistes per aquest art tan diferent, doncs, copiant-lo. Fortuny, com tants altres, van saber veure en l'art japonès doncs, molts elements que eren atractius i que podien ser útils per la renovació de l'art europeu. D'aquí, en gran mesura, aquest primer col·leccionisme. Aquí no sé si veieu res japonès, perquè, de fet, aquest és un ventall doncs, amb una escena galant, pròpia característica de Fortuny, que representa el segle XVIII, però si mirem els detalls i coneixem la col·lecció de Fortuny, podem anar veient que tots els elements decoratius que envolten aquesta escena clarament europea, en el fons veu els motius veuen de les seves col·leccions d'art japonès. I això va vinculat a la seva visió, com ell entenia aquest art japonès com a un art innovador capaç de renovar aquesta pintura occidental i la seva pròpia pintura. Fortuny, just abans de morir, estava preparant un viatge al Japó. Hi ha molts artistes que van viatjar al Japó. Diversos biògrafs, ja des de la dècada de 1880, parlen doncs, d'aquest viatge que no va poder fer cap a Orient, però que era havia de ser una conseqüència lògica d'aquest despertar del japonisme a Europa i en ell, que en aquest cas es reflectia en el que ell més l'atreia, que era d'una banda els cromatismes vius, la força cromàtica i d'altra banda la gran vitalitat dels dissenys, sobretot naturals, que això ho veia en obres d'artistes molt coneguts a l'Europa de l'època, com eren Hokusai, per exemple, amb un àlbum que Fortuny tenia, que és aquest que teniu aquí, que és molt conegut, el manga de Hokusai, i que ell, de fet, del manga n'he trobat més de 50 còpies fetes per Fortuny. Ell tenia pràcticament tots els volums. I un dels seus biògrafs deia això, Fortuny, ansioso por iniciar una nueva etapa en su carrera artística, dio cuerpo a ciertas ideas, introducir en la pintura moderna y europea
les suposicions violentes, en apariència, de les pintures japoneses. Es diu pintures, però refereix a pintura i gravat, i sobretot al gravat on hi havia aquests colors, per exemple, tan contrastats. Aquest és un dels gravats que tenia Fortuny, i podeu veure, per exemple, el rostre vermell, els colors tan plans, evidentment, que caracteritzen aquesta pintura i que va atraure l'artista, juntament, sumat, evidentment, al domini que el mateix Fortuny doncs, tenia del modelat, dels acabats, de les textures, que amb això Fortuny era insuperable. Aquests són els inicis. Fortuny està en el context europeu, és pioner entre molts altres, però és dels primers en interessar-se per l'art japonès, i això succeeix a tota Europa. I d'aquí doncs, neix un gran col·leccionisme d'art japonès a tota Europa a partir de la dècada dels anys 70, sobretot. Però sí, iniciat a partir dels anys 60. En el cas de Catalunya, això arriba més tard. Com tot, primer és París, parlo d'aquesta època, evidentment, i després s'expandeix, en el cas català, doncs comença a arribar sobretot a partir de la dècada 1880. Comença el col·leccionisme als anys 70, però és a partir dels anys 80 quan es comença a difondre. I aquesta difusió de l'art japonès i, conseqüentment, evidentment, del col·leccionisme es deu a diversos elements. D'una banda, copiar el model francès i també anglès, si voleu, europeu, doncs d'aquesta moda que venia del Japó, que això va comportar un incipient i un creixent comerç d'art japonès també a Barcelona, i si hi havia comerç d'art japonès és perquè hi havia demanda. Quan parlem d'art japonès, comerç d'art japonès a Barcelona, s'ha de matisar que és un comerç d'art en general de baixa qualitat. És a dir, les grans obres d'art, els comerciants d'aquí no acostumaven a arribar. Per comprar grans obres d'art s'havia d'anar en principi a botigues i establiments d'Europa, d'Alemanya, però sobretot de França, de París i d'Anglaterra. Aquest primer comerç d'art japonès que arriba a Barcelona a partir de finals dels anys 70 s'hi suma el fet que a principis dels anys 80 apareixen dos museus, entre cometes, d'art japonès. Dic entre cometes perquè no és un museu amb taquilles i amb conservadors i amb espais de reserva. A l'època s'anunciava a les guies de Barcelona com a museu, però eren col·leccions particulars obertes al públic i que les peces estaven col·locades de tal manera que s'hi podien fer visites particulars o visites en grup. Però entengueu que el terme museu s'ha de posar amb el matís del que s'entenia com a museu a l'època. Doncs a Barcelona, al segle XIX, de la dècada dels anys 80, hi havia dos museus anunciats a les guies de la ciutat per visitar d'art japonès, és a dir, molt més cara. I a part d'això, gràcies a aquest primer comerç i a aquest interès que s'anava veient a tota Europa, van començar a aparèixer a partir dels anys 70-80 les primeres col·leccions d'art japonès. Un exemple bastant sorprenent. L'edifici que teniu aquí, a la imatge de dalt, és el pavelló imperial japonès, Passeig de Gràcia, amb Rambla Catalunya. És un edifici que reproduïa un temple japonès, que el projecte era per construir-lo al mig de la plaça Catalunya, el que passa que en aquests moments la plaça estava saturada de panorames i d'elements constructius efímers, i al final es va otorgar el permís per traslladar-ho a un altre lloc molt cèntric, com era aquesta cantonada de Passeig de Gràcia. I va ser un projecte que va estar aixecat aquest espai durant diversos mesos. Era un projecte que havia iniciat un català, Carles Maristany, que se n'havia anat al Japó, com tants altres, que volien conèixer aquest país, i que va tornar al Japó amb un munt de caixes i amb una col·lecció enorme d'art i productes japonesos, i que l'arriba aquí doncs, ho volia exposar. Llavors va encarregar a un arquitecte i a dos escenògrafs que fessin aquest edifici, i a dins una exposició de pagament, que va estar a Barcelona i després es va traslladar a Madrid i allà també es va estar exposant, i la intenció era que acabés viatjant a París, però no sabem si hi va anar. Aquest pavelló imperial japonès, a dins hi havia 7 escenografies, una, no n'estic segur, però molt probablement és aquesta que s'ha trobat, que està al Museu de les Arts Escèniques, perquè tenim descripcions, es conserva el catàleg, i, per exemple, una de les escenes que es deia era una escenografia dissenyada per Fèlix Urgellès. Aquesta escenografia és de Fèlix Urgellès, representant, es diu, el temple, el santuari de Nikko. Aquí Fèlix Urgellès està representant el santuari de Nikko, que és un mausoleu del segle XVII-XVIII del Japó.
Igual que hi havia aquesta escenografia, n'hi havia d'altres doncs, que representaven una casa de te, que representava un interior quotidià, que representava una entrada d'un temple, unes vistes de la ciutat, un carrer del centre de Yokohama, etc. I totes aquestes escenografies anaven acompanyades doncs, de maniquís, amb armadures samurais, amb kimonos, amb pintures decorant els interiors, amb paravents, amb fotografies, amb gerros, amb bronzes, amb esmalts, etc., presentant tota aquesta primera col·lecció que es presentava públicament a partir de l'any, això va ser l'any 1881. En paral·lel a l'aparició d'aquest pavelló imperial japonès, sabem que el febrer del 1881, és la primera notícia que tenim, el febrer de 1881, l'Associació d'Excursionista de Catalunya va organitzar una visita al Museu d'Art Japonès del Passeig de Gràcia, que no era aquest, sinó que era un altre, d'un diplomàtic, es deia Richard Lindau, que havia arribat a Barcelona el 1876 i que prèviament havia estat visquent al Japó just en els anys d'obertura del país. I en aquest moment d'obertura, al Japó va haver-hi una revolució, i van haver canvis molt importants, es van destruir molts temples van quedar buits, es van vendre i es van expropiar també moltes obres, i alguns dels primers col·leccionistes van ser aquells que estaven al Japó als anys 60, aquest moment de canvi, van poder adquirir moltes d'aquestes peces que s'estaven a punt de prendre i que venien de temples. Richard Lindau era un diplomàtic alemany que estava al Japó als anys 60, va aconseguir una gran col·lecció d'art, després va ser nomenat cònsol d'Alemanya a Barcelona i va portar a Barcelona tota aquesta col·lecció. I veient l'interès que hi havia a la ciutat per aquest art japonès, va decidir obrir la seu del consolat i anunciar-lo a les guies com a museu, concretament es deia Museu d'Objectes Japonesos Richard Lindau, que estava a Passeig de Gràcia, a prop de, no recordo el número, 90 i algo aproximadament, estava a prop de la Pedrera, una mica més avall, en els primers moments d'obertura del país. A partir d'aquests moments, a partir dels anys 80, comença a créixer doncs, aquest creixent interès, aquests inputs, aquests projectes que van sorgint, van demostrant doncs, que cada cop hi ha més interès i, en conseqüència, el col·leccionisme requereix de botigues a les quals s'hi puguin vendre objectes perquè passa a ser una moda de la burgesia i de la classe mitjana aconseguir objectes que no necessàriament han de ser de qualitat. Aquí és on anaven les botigues aquestes que s'obren especialitzades només en art japonès. Als anys 90 n'hi ha entre 5 i 6 al centre de Barcelona, molt més que no pas ara. Oferien... aquí ho veieu, peces de bambú, oferien laques, oferien bronzes, oferien ceràmiques, porcellanes, però totes, la majoria d'elles, eren peces de producció industrial de tallers del segle XIX, de mitjan, segona meitat del segle XIX del Japó, i per tant eren peces en gran mesura fabricades i creades per ser venudes a Occident. És a dir, no estaríem parlant de grans paravents, grans pintures o grans obres del segle XIV, del segle XVI, del segle XVII, sinó quan parlem d'art japonès, les botigues d'art japonès, estem parlant sobretot d'art industrial i de productes més econòmics, que són els que tenien més sortida a Barcelona. Fins al punt, fixeu-vos, a l'esquerra teniu un cartell del 1887, que posa Calle Fernando, fantasia japonesa, on apareix una dona amb un kimono i a baix, en primer terme, la quincalleria, la botiga de Pere Llibre, que és de les primeres que va vendre objectes japonesos, perquè va ser a l'entorn del carrer Ferran on es van situar les primeres botigues d'art japonès a l'entorn de l'Exposició Universal. Això és just l'any abans de l'Exposició Universal. Posteriorment, fins i tot, entre cometes, el Corte Inglés de l'època, els grans magatzems El Siglo, que estaven al capdamunt de la Rambla, que eren molt grans, tenien una gran oferta amb una gran diversitat de productes, tenien també una secció dedicada a la venda de productes del Japó. Era la secció en Japó, amb el seu catàleg corresponent, amb tota mena de productes, però si us hi fixeu són productes més aviat industrials. Aquestes botigues s'hi podien vendre llibres, llibres il·lustrats, gravats, els típics i molt coneguts, gravats, ukiyo-e, aquests que es fan sobretot al segle XIX, que són els gravats que arribaven cap aquí, però sobretot ceràmiques i porcellanes, que és el que s'acostumava a demanar de cara a decorar els interiors de la Barcelona de l'època. Aquest és un altre exemple d'una altra col·lecció dels anys 80, ho veieu,
que, per exemple, els gravats, al darrere teniu un paravent fet amb gravats que estan col·locats de tal manera que fan una estructura decorativa per ser utilitzat doncs, als interiors europeus de l'època. Evidentment, al Japó seria un disbarat pensar un paravent de gravats, perquè aquests gravats són gravats populars, de molt baix cost, no tenien en cap cas aquesta funció. Un moment clau de cara a l'expansió del col·leccionisme d'art japonès va ser l'Exposició Universal del 88, evidentment. Va ser la primera vegada en què el Japó va participar de manera oficial a Espanya, es va presentar de manera oficial amb uns 130 expositors, i aquí sí, expositors de molt alta qualitat, alguns dels més prestigiosos del país, alguns nomenats artistes de la Casa Imperial, i va ser una ocasió única per conèixer obres de qualitat. Totes elles eren produccions modernes, és a dir, aquí, de nou, no estem parlant d'obres del segle X, segle XII, XIV, tot és producció moderna dels segles a partir de la dècada 1870 i, sobretot, creat entre l'any 85 i el 87, que s'organitza per... L'Exposició Universal servia precisament per això, per impulsar el comerç i les relacions. Tenim moltes imatges, per exemple, no sé si veieu a la porta, aquesta, això és un torí, aquesta porta japonesa, just darrere hi ha una gran peça molt alta, era un gran bronze de més de 4 metres d'alçada, era un encenser, que es venia, si no m'equivoco, per unes 20.000 pessetes, que això és un autèntic disbarat, heu de pensar que un viatge d'anar i tornar al Japó a aquesta època eren unes 1.000 pessetes, per tant, 20 vegades el cost d'un viatge a 3 mesos anar al Japó i tornar, no es va vendre, però en canvi moltes altres peces sí que es van vendre i algunes d'elles s'han pogut trobar. Aquí en teniu alguns exemples, fixeu-vos que en gran mesura eren peces decoratives amb uns tipus de dissenys que són els que agradaven a Europa, es compraven amb aquests dissenys de flors i ocells, sobretot, que eren els més característics. I aquestes són algunes de les pintures comprades a aquesta exposició. En aquest cas és Osawa Nankoku, un pintor doncs, dels anys 80. I sobretot el que hem trobat són moltes de les peces que va comprar el qui era un dels burgesos i empresaris més importants de l'època de la febre d'or, que era Josep Mansana. Ell era, no sé si director o president de la Companyia Catalana de Gas, però tenia moltíssims càrrecs empresarials. Ell va anar a aquesta exposició, li va entusiasmar la secció japonesa i aquí va decidir començar la seva col·lecció d'art japonès. Aquí teniu al darrere dues fotografies que són de la col·lecció Mansana. La col·lecció Mansana és aquesta gran col·lecció d'art japonès que es va iniciar a l'Exposició Universal del 88 i que no va parar de créixer fins a la Guerra Civil i que va aconseguir més de 3.000 obres, aquí sí, de grans artistes des del segle XV fins al segle XIX, amb tipologies molt diverses. No sé per què us he posat aquesta tsuba, però sí que ho sé per què us he posat aquell plat que teniu allà dalt, perquè aquell plat és un dels plats comprats a l'Exposició Universal. Aquesta exposició és l'inici d'una de les grans col·leccions d'art japonès, de fet, la més important que hi va haver a Espanya al segle XIX i principis del segle XX. La peça de plata que teniu sobre aquesta base aquí en primer pla era una de les peces més cares també del pavelló japonès. No sé si estem parlant de 3.000, 4.000 pessetes, que és un autèntic disbarat també a l'època. Per tant, realment va fer compres importants. Això són algunes de les peces que queden. A la dreta teniu un gravat de Sharaku de finals del segle XVIII, probablement és una reedició del segle XIX. Al centre teniu pintura, se'n diu Sumiesu i Bakuga, pintura tinta xinesa de tradició més antiga, probablement és del segle XVIII. També a l'esquerra teniu una obra que estava destrossada i feta a caldo, que s'ha restaurat, però que és interessant recuperar-la perquè és d'un deixeble de Hokusai, perquè Hokusai va ser el gran artista, sobretot des del punt de vista europeu, del segle XIX, i va ser el primer artista japonès a tenir una biografia, que la va fer Edmond de Goncourt el 1896. De fet, va ser el segon a tenir biografia. La primera va ser el 1891 sobre Utamaro, del mateix Edmond de Goncourt. Aquesta monografia, que és cèlebre, que és la primera biografia de Hokusai, al darrere diu a Europa hi ha diverses grans col·leccions de Hokusai i n'anomena, ara no sé si 15 o 20. I entre aquestes n'anomena una, Espanya, i diu, afirma, doncs, que la col·lecció Mansana era una gran col·lecció amb obres de Hokusai. No n'he trobat cap, de fet, de la col·lecció Mansana actualment se'n conserven, jo n'he pogut veure unes
1.000 peces aproximadament. Està tot, és difícil d'explicar, ja no existeix com a col·lecció, però es pot estudiar. Però entre aquestes peces, sóc jo, entre aquestes peces no n'he trobat de Hokusai, que són les que teòricament tenien més fama a Europa. Potser se les va vendre, potser s'han perdut, no ho sabem. El senyor Mansana va adquirir peces molt interessants, com us deia, que van més enllà d'aquesta producció de finals del XIX. Aquí teniu un exemple amb dues peces de... A l'època, el senyor Mansana, i qui li va vendre, que era un dels grans comerciants d'art japonès de París, aquestes dues peces que teniu a baix es van atribuir a Ogata Korin, que Ogata Korin és considerat el gran artista del segle XVIII, desenvolupador d'una de les escoles estètiques més boniques, més modernes, més impressionants del Japó dels segles XVII i XVIII. A dalt teniu un exemple d'un dels paravents d'Ogata Korin i a baix dues peces que formaven part de la col·lecció Mansana. Les dues estan signades com a peces d'Ogata Korin, però tampoc ho podem afirmar amb seguretat, perquè moltes vegades també deixebles seus o seguidors seus firmaven en homenatge al gran mestre amb aquesta mateixa signatura. En qualsevol cas, no hi ha dubte que són peces molt interessants i com aquestes, de Laques en tenia més de 300, per posar un exemple. L'exposició universal va servir per formar moltes més col·leccions. També, convé dir, algunes de xineses, que són poquetes, que són molt menors, però que són interessants, que van anar a la Biblioteca Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú, on encara es conserven part d'aquestes peces. Per exemple, s'hi conserven dues armadures samurai, probablement portades per Eduard Toda. Em sembla que ara se celebra el centenari de no sé què, però ser un aniversari sobre ell. Eduard Toda va estar vivint a la Xina, va viatjar al Japó i va portar diverses peces. I aquest Museu Víctor Balaguer d'aquest moment conserva altres peces del Tibet i de la Xina que complementen aquest primer interès per les col·leccions orientals. Aquest interès va tenir molts efectes. Aquí en teniu un exemple. Això és un interior a Badalona, a la Casa Coll i Pujol, on veieu que una de les coses que es va posar de moda va ser fer interiors completament japonesos. I això implicava després que hi hagués aquesta demanda per tenir objectes per decorar. Però per objectes per decorar, alguns d'ells fins i tot servien per inspirar les decoracions dels edificis. En aquest cas és curiós perquè aquesta foto està a l'arxiu MASP, es pot ampliar bastant i si l'agafeu amb alta qualitat i us fixeu en aquest detall, sense adonar-se'n, qui va fer aquesta decoració, que era Fèlix Urgellès, aquest mateix escenògraf que fa les escenografies del pavelló imperial japonès del 1881, això és de finals del segle XIX, el que va fer va ser directament copiar gravats japonesos que molt probablement ell havia comprat segurament a Barcelona, perquè aquests gravats, els que s'estan copiant aquí, són gravats de baix cost, són gravats que al Japó no valien res i que per tant es valien a l'estranger, sí que es valoraven i per això ara hi ha grans col·leccions de gravats japonès aquí i al Japó no tant. Doncs Fèlix Urgellès va copiar un d'aquests gravats que suposem que devia adquirir, sense adonar-se que també estava copiant la firma de l'artista original. Mira que si llegiu aquí al paravent, veieu Gototei Kunisada Ga. Gototei Kunisada Ga és la firma d'Utagawa Kunisada. De manera que es pot arribar a trobar el gravat original que va copiar de manera exacta i literal. La resta no n'he trobat ampliant, no en veig firmes i per tant no els he pogut identificar, però molt probablement tots són elements, és una composició feta a partir de la còpia dels gravats japonesos que es col·leccionaven i que tenien moltíssimes famílies. Quan parlo de moltíssimes famílies, que es va difondre tant, és perquè en tenim molts exemples. Tant al món de l'art com per figures, gent de classe mitjana, sense vincles directes amb l'art. Teniu l'exemple de Peles Mestres. Us he fet dues fotografies del centre d'alguns dels llibres que es conserven al MNAC, que són del fons de l'Apel·les Mestres i que formaven part d'un fons més ampli que no es conserva de manera completa. De manera, per exemple, si mireu la fotografia de dalt, l'armadura del darrere samurai que tenia el seu estudi no es conserva o no s'ha trobat. Si us fixeu, té penjats dos gravats japonesos que no s'han trobat. Té una nina japonesa, també un nino penjat sota una trompa que tampoc s'ha trobat. Hi ha moltes peces de la col·lecció que no s'han trobat, però les que s'han conservat són prou interessants com per veure que
Per exemple, Peles Mestres ja des de principis dels anys 80 tenia una col·lecció diversa i interessant que es pot posar en relació amb la seva pròpia obra. Va adquirir fins a 3 kimonos, aquest per exemple és un kimono del segle XVIII, ara està exposat al Museu de Cultures del Món. Aquí baix teniu, per exemple, un llibre, un àlbum molt conegut d'Utamaro, que és un llibre on combina poesies i insectes amb una mena doncs, de diàleg estètic, que segurament li agradava molt a Peles Mestres, però és un llibre que la Peles Mestres li va comprar a Josep Lluís Pellicer, a un il·lustrador anterior que l'havia comprat abans. Per tant, són col·leccions totes elles que van fluint i que van movent-se entre els artistes i que tenen el seu interès perquè, per exemple, si compareu a la dreta amb un dels molts dissenys fets pel mateix Peles Mestres, són molts els exemples que ens mostren que eren una font d'inspiració important per tots aquests artistes que van ser els renovadors de l'art de finals del segle XIX. Alexandre Riquer, part de la col·lecció que es conserva al MNAC, teniu un munt de volums de tot tipus, d'obres del segle XVIII i del segle XIX, amb tota mena de dissenys d'artistes doncs, japonesos, que també van servir d'inspiració pel propi artista. Aquí teniu una aquarela feta per Alexandre Riquer, segurament cap al 1899, cap al canvi de segle, representa uns crisantems i que es pot posar en relació amb una de les obres més boniques d'Alexandre Riquer, que és el llibre Crisantemes, que és un llibre publicat el 1899, que no us el sé descriure perquè és pura estètica, tots els papers estan molt cuidats, són poemes seus acompanyats d'il·lustracions seves, també, amb una coberta que és de crisantems i que evoca clarament doncs, l'art japonès. Heu de pensar que el crisantem és una de les flors simbòliques més importants del Japó, és el símbol de la família imperial, és una de les flors més estimades dins de l'art japonès. Aquí teniu els crisantems, però fets per Hasegawa Keika, a un llibre que es diu 100 crisantems de Keika, que va ser donat el 1893, el Cercle Artístic de Sant Lluc, fundat, entre d'altres, per Alexandre de Riquer. És a dir, no puc assegurar que fos una donació d'Alexandre de Riquer perquè ell no signa, però vaja, suposo que estareu amb mi, que no hi ha cap mena, no hi ha discussió possible, a veure que el llibre de 100 crisantems va ser la clara font d'inspiració per una de les obres més importants quant a llibre de bibliòfil de l'època del modernisme. Aquell llibre de 100 crisantems el tenia probablement Alexandre Riquer, no ho podem confirmar, però en qualsevol cas estava a disposició de tots els artistes que formaven part del Cercle Artístic de Sant Lluc, entre els quals Riquer, però també el va comprar, el mateix exemplar, Anglada Camarasa. Actualment hi ha una exposició a Palma de Mallorca, Caixa Fòrum, on s'ensenya part de la col·lecció de l'Anglada Camarasa i hi ha aquesta obra. Aquí teniu el llibre de crisantems i veieu, podeu fer aquest diàleg entre Riquer i la seva o col·lecció o obres que tenia al seu entorn. Quant a artistes, hi ha aquesta doble vessant, un com a col·leccionista, per interès per les obres, i l'altre com això es pot expressar doncs, a les seves pròpies obres o a les seves creacions. Hermenegildo Miralles, per exemple, enquadernador, que també fa molts treballs vinculats a les arts decoratives, amb el cartró, amb elements decoratius arquitectònics, tenia una gran col·lecció de fotografia japonesa que es conserva a la Biblioteca de Catalunya. Fixeu-vos com s'anuncia ell, els seus anuncis. Són clarament extrets dels motius japonesos, sobretot de flors i ocells que arribaven a aquella època a través de les peces industrials que es venien a les botigues de la Barcelona als anys 80. Aquí teniu 4 dels 6 o 7 gravats i el paravent que va adquirir Santiago Rusiñol, un altre exemple, en aquest cas doncs, a l'entorn del Cau Ferrat. Rusiñol se'n va cap a Sitges, cap a l'any 93-94, i ja sabeu que el Cau Ferrat de Sitges, que és on ell s'instal·la, hi ha una sala principal, que és la sala del Brollador, que és la que té les vistes al mar, que és la que ara s'ha recuperat amb els vitralls aquests originals que hi havia a l'inici. I fixeu-vos que aquesta sala principal el que representa és a la seva filla, la filla Maria, acompanyada precisament del paravent japonès, com una peça especial. Ell també tenia aquests gravats, aquests que heu vist anteriorment, també tenia aquest d'aquí a la dreta,
I per veure aquesta doble incidència, fixeu-vos, per exemple, que un dels elements que més atrau els artistes, sobretot els pintors i els il·lustradors de finals del segle XIX, de les estampes japoneses, és el color pla i les noves perspectives. Perspectives elevades, a vol d'ocell, per exemple, com és en aquest cas, i que el mateix Rossinyol aplica, partint d'aquests gravats i de tants altres que es coneixien, doncs a les seves pròpies obres. Només si mireu el paviment o el brollador mateix, podeu veure que és una perspectiva que està relativament deformada. Aquesta deformació és molt característica a finals del XIX i ve, precisament, a partir dels anys 80 i 90, doncs de l'estudi dels gravats japonesos. Rossinyol es veu amb altres peces, però podem anar més enllà de la pintura, tota mena d'arts decoratives. Fixeu-vos, Lluís Marriera, amb aquest penjoll, i a la dreta un dels llibres col·leccionats per Lluís Marriera i comprat a Barcelona, segurament a finals del segle XIX. No cal descriure-ho perquè són evidents aquestes relacions. En el cas del Marriera no hi ha dubte, ells eren grans col·leccionistes i dins d'aquestes col·leccions van construir el 1884, o sigui, recordeu que hi ha al carrer Bailèn un temple neogrec, molt estrany, doncs aquest temple neogrec, encarregat a Vilaseca, un dels arquitectes de moda dels anys 80, era per acollir el taller dels germans pintors Marriera, és a dir, Francesc i Josep Marriera. Aquest taller era un taller en el qual hi havia diverses sales on s'exposava la col·lecció dels Marrieres. I una d'aquestes sales era la sala oriental, on hi havia doncs, totes aquestes peces japoneses. Una peça com el Buda aquest generalment no es podia trobar a Barcelona. És el que us comentava, les peces que venien a la ciutat acostumaven a ser més menors. En aquest cas, ho sabem del cert, perquè darrere, fixeu-vos que es conserven dues etiquetes, una que posa Francisco Marriera i l'altra o Mandarin. Una botiga de París, de l'Avinguda de l'Òpera dels anys 80, i per tant comprat a París i traslladat de París cap aquí. Tenia diversos tapissos dels segles XVIII i XIX i obres doncs, molt diverses. I fins i tot tenia una gran col·lecció de quimonos que després li va servir Lluís Marriera doncs, per fer moltes obres de teatre. M'estic allargant molt? No? Bueno, si no, ja després comencem a tallar. Un altre edifici, per exemple, per veure aquesta relació entre el que nosaltres coneixem i aquest col·leccionisme del XIX. Tots segur que coneixeu, davant del Liceu, la casa Bruno Quadros, que és la casa dels paraigües, aquella casa que fa cantonada i que hi ha un gran drac. El disseny que teniu aquí dalt és el disseny original del Josep Vilaseca, el mateix que fa l'edifici al taller dels Marriera, extret de gravats japonesos per il·lustrar la façana. Els esgrafiats que hi ha ara són posteriors, és perquè va haver una reforma el 1915, però en origen tot va ser dissenyat pel Vilaseca, fins i tot els mobles, aquests pupitres que representen canyes de bambú. Jo us recomano que si algun dia que estigui obert el banc, no sé quin banc o caixa és, però que hi entreu i us amorreu al vidre, dieu que no fareu cap mal, que no se us espanti la seguretat, però si amorreu la cara al vidre, podreu, perquè no us deixaran passar, podreu veure tot el sostre decorat al segle XIX amb motius japonesos i és realment bastant espectacular. D'on treia aquests motius? Aquí teniu un gravat de Kunisada i aquí teniu el calc fet per Vilaseca, a partir del qual en faria els motius que decoren actualment l'interior i que decoraven antigament doncs, l'exterior d'aquesta casa. Encara més clar, la Font d'Espanya, al costat del Liceu, també de Domènech i Montaner, totes les sirenes. A dalt podeu veure clarament doncs, que hi ha la famosa onada de Hokusai, reproduïda a tot arreu i en aquest cas per Ramon Casas, copiada a manera d'esgrafiat, doncs, repetidament a tot el Saló de les Sirenes. No només això, tots els animals que teniu aquí, i això comento en primícia, ho publicaré ara aviat, ja ho he trobat i formen part d'un llibre que tenia Domènech i Montaner i que el que va fer Ramon Casas va ser calcar un a un tots els motius que hi ha aquí dins del mar. Per tant, aquest Saló de les Sirenes no és res més que un gran homenatge al que és el fenomen del japonisme, perquè tot excepte les figures nues, que és purament Ramon Casas, la resta són còpies de gravats japonesos, de dalt a baix, tots els elements i tots els detalls. I gravats japonesos que s'han trobat i que sabem que formaven part, en aquest cas, de la col·lecció japonesa de Domènech i Montaner. El que tenim ara, perdoneu que veig que baix salto, falta la caixa, però és igual, és que moltes de les col·leccions fetes
per aquests artistes, arquitectes, etc. Algunes d'elles s'han conservat a institucions públiques, Víctor Balaguer, MENAC, Biblioteca Catalunya, Cau Ferrat, Museu Abelló, en el cas de Josep Lluís Pellicer, però la majoria d'elles estan a mans particulars i les conserven a hereus i per tant són difícils de consultar. Tot i així n'hi ha d'altres que estan, al Cercle Liceu hi ha algunes peces, el Centre de Lectura de Reus, el Reial Cercle Artístic, el Cercle Artístic de Sant Lluc, el Centre de Documentació Musical de Terrassa, CaixaForum va comprar la col·lecció d'Anglada Camarassa, estem parlant de més de 150 gravats, que són molts i de bona qualitat, els teniu aquí a l'esquerra, però tot plegat conforma un conjunt interessant de peces d'art japonès, però que tinguem present que no ho podem arribar a comparar amb les grans col·leccions europees. Fixeu-vos què és el que es col·leccionava a l'Europa de l'època i què és el que es col·leccionava a la Catalunya de l'època. És a dir, en el nostre cas tenim molts gravats, tenim molts llibres il·lustrats perquè no eren cars, i després tenim alguns col·leccionistes molt puntuals, parlo sobretot de Josep Mansana i pocs més, que van adquirir peces més reduïdes, més petites, més selectes, però d'una manera pràcticament aïllada i comprant-les a París. Les grans col·leccions, la majoria de col·leccions, no arriben, és a dir, no tenim grans escultures Kamakura, grans escultures del segle XII, no tenim grans ceràmiques del segle XIV-XV, no tenim grans paravents, no tenim... És un tipus de col·leccionisme diferent i adaptat als gustos, als interessos propis, doncs, sobretot de la Barcelona de finals del XIX i principis XX. Aquest col·leccionisme del segle XIX va continuar més enllà doncs, del modernisme i el tenim en molts altres exemples. Aquí teniu la col·lecció del Màrius Verdaguer, el net de mossèn Cinto Verdaguer. De nou, gravats japonesos, tots ells del segle XIX, majoritàriament a partir del 1850, és a dir, tardans. Van haver-hi noves figures, algunes d'elles que fins i tot van decidir marxar al Japó. I aquest és un exemple especialment singular, que és Francesc Ferriol, era un comerciant de suro, de begur, vivia a Palafrugell i treballava en una empresa de suro, va marxar al Japó per aquesta empresa i un cop al Japó doncs, va començar a adquirir gravats, tsubas, les tsubas són les guardes de les katanes, inros, peces diverses, va fer una col·lecció interessant que quan va tornar del Japó va decidir doncs, exposar-ho. Va exposar primer a la Sala Atenea de Girona i posteriorment al Faians Català de Barcelona. Va tenir molt èxit, va tenir molta difusió i ho va oferir per vendre-ho. Primer el Museu Nacional d'Artes Decoratives de Madrid, van dir que no, després ho va oferir a la Junta de Museus i també van dir que no. La resposta era la que sempre es va donar i la que sempre pràcticament s'ha donat fins a la Guerra Civil, i és que no hi havia diners i les prioritats són doncs, per conèixer l'art de país, per comprar peces del país, aquestes coses són molt boniques, però no serveixen per res, d'alguna manera. Això és el que ha fet que actualment les col·leccions públiques d'art japonès siguin realment pobres. Vull dir, no ens podem comparar amb cap museu europeu, les col·leccions d'aquí són molt limitades i després veureu, hi ha algunes seccions, que són alguns tipus d'obres que són molt interessants i atractives, però no ens podem comparar amb les grans col·leccions dels museus europeus, perquè tenim una tradició diferent i perquè des d'aquí, des de les institucions públiques, tampoc no hi va haver-hi interès. Per tant, tot va continuar sent col·leccionisme privat. Aquí teniu Feliu Elias, Joan Sachs, el crític d'art, pintor de l'època doncs, del noucentisme, dels anys 20, sobretot. A l'esquerra teniu un dels bronzes japonesos que va comprar a l'època, que ell mateix va fer reproduir un dels seus articles a Bellinou, i a la dreta aquesta mateixa peça utilitzada doncs, per les seves pintures. Ell va col·leccionar bronzes, netsukes, que són figuretes petites de d'ivori, ceràmiques, porcellanes. Jaume Mercader, per exemple, que era joier, que era pintor de l'època del noucentisme, va fer una col·lecció interessant de gravat japonès. Després de la guerra l'entusiasmà tant el Zen que fins i tot es va fer dissenyar un jardí japonès, un jardí sec d'aquests de grava a la casa de camp que tenia. Alfred Sisquella, per exemple, un altre pintor, tenia una col·lecció molt interessant de gravats de Hiroshige, també de tsubas. Tot això, però, són col·leccions que no són accessibles. Però aquestes, en podríem posar moltes més, però us he destacat aquesta perquè aquesta és de fa
vaig trobar fa 2 mesos, l'estudi surt d'aquí 2 o 3 setmanes a la revista Catalunya. És que així, de manera atzarosa, a través d'un contacte, em van comentar doncs, que Joan Vila d'Ivori, que és un dels il·lustradors també més coneguts, reputats doncs, de la Barcelona dels anys 10-20, tenia coses japoneses, perquè sempre quan contacten amb tu és tinc coses, bueno, de fet japoneses no, tinc coses orientals o xineses, i llavors tu hi vas i llavors és quan intent, molts cops no és el que sembla, però a vegades hi ha sort, i en aquest cas, per exemple, va sortir una col·lecció, em sembla que són més de 150 gravats també, d'alta qualitat, en el sentit de que tots ells es van guardar, estaven en carpetes i han conservat el color pràcticament intacte. Hi ha tríptics, hi ha políptics, hi ha llibres desmuntats, són àlbums que es despleguen, i sobretot, per exemple, d'un artista que és Utago Kuniyoshi, que aquí us he posat 2 dels gravats que tenen, doncs té peces realment interessants. I són peces que després pots posar en relació amb la seva obra com a artista. Fixeu-vos les il·lustracions de Joan d'Ivori, com dialoguen clarament contrastos de colors, perspectives, temes, etc. amb l'art japonès. Les obres que teniu a baix no les tenia, però són obres doncs, que reproduïen molt els llibres de l'època i ell també tenia llibres d'art japonès a la seva col·lecció. Hi ha un moment d'interès públic per tot el que ve d'Orient i és quan s'obre el Museu d'Arts Decoratives de Barcelona, a Pedralbes, i és que als anys 30, just abans de la guerra, l'any 33, Damià Mateu, que era col·leccionista, en aquest cas d'art xinès, una col·lecció important i interessant d'art xinès, va fer una sessió per presentar i per exposar de manera permanent al Museu d'Arts Decoratives la seva col·lecció d'art xinès. I poc després, a l'obrir-se aquestes seccions d'art oriental, Lluís Marriera, que tenia, que havia tingut aquell taller, que l'any 1914, aquell taller del carrer Bailén, el va obrir com a museu, exposant les seves obres d'art de tot el món, tenia versions de Rembrandt, tenia còpies de molts artistes, tenia peces originals també de molts artistes, pintura gòtica en tenia molta, també tenia aquella sala japonesa, doncs als anys 30 va cedir aquesta col·lecció al Museu d'Arts Decoratives. I per tant, entre l'any 32 i 36 va ser l'únic moment en què Barcelona va tenir un espai públic dedicat a exposar art japonès, que en aquest cas era la col·lecció feta per Lluís Marriera i el seu tiet i el seu pare, és a dir, començada a finals del segle XIX. I amb això vaig acabant. Va venir la guerra, fins a la guerra hi havia hagut també oberta la col·lecció Mansana, aquesta col·lecció tan sòlida, la més sòlida de totes d'art japonès. Amb la guerra, doncs, les peces de la col·lecció Marriera van ser retornades a la família, la col·lecció Mansana, la família Mateu ho va posar tot en caixes i s'ho van portar a la frontera. Evidentment, després de la guerra, aquí es va acabar tot i el col·leccionisme tardaria a recuperar-se. Però, coses de l'atzar, en el mateix moment que hi ha la guerra, 2 catalans se'n van cap al Japó. I aquests catalans que se'n van al Japó, des del Japó comencen a col·leccionar. El que passa és que col·leccionen obres molt diferents. Aquests 2 catalans són Eudal Serra, escultor, si voleu dir ceramista també, però sobretot escultor, i Cels Gomis, germà del primer president de la Fundació Miró, molt vinculat als cercles d'avantguarda també de l'època. Cada professió era, senzillament, treballava amb l'administració, treballava amb empreses comptables, no tenia vincles amb l'art, però tots dos van viure al Japó als anys 40 i als anys 40 es van relacionar amb els artistes que en aquells moments desenvolupaven un nou moviment artístic de defensa de l'art popular japonès. D'aquí en van fer 2 grans col·leccions d'art popular japonès, a l'esquerra teniu una del Gomis, a la dreta una peça del Serra, que van ser presentades l'any 50 a la primera exposició d'art popular japonès, que van entusiasmar Miró i d'altres, i que va ser el germen perquè als anys 60, a finals dels 50-60, el naixent Museu Etnològic encarregués a Eudald Serra diversos viatges, expedicions al Japó per formar una gran i important col·lecció d'art popular japonès, que és la que ara tenim a les col·leccions públiques de Barcelona, que són sobretot ceràmiques, mobles, pintures populars, joguines, etc. Per tant, no estem parlant d'aquelles, la imatge que tenim al cap, de grans
pintures, de grans obres que podríem imaginar quan parlem del terme d'art, però és una altra manera d'entendre l'art, amb una altra mirada, però igualment molt interessant per comprendre les relacions que hi haurien després entre aquest col·leccionisme i l'avantguarda catalana, l'entorn del mateix Serra, l'entorn de Miró, l'entorn de Tàpies, que també va començar a col·leccionar art japonès, i de molts altres artistes que a partir dels anys 60 van començar a formar noves col·leccions que encara actualment es conserven. Museu de Cultures del Món, actualment el que teniu és una selecció de peces majoritàriament d'art popular japonès comprat a través d'Eudald Serra aquests anys 50-60 a grans artistes. Aquí teniu un tresor nacional vivent, nomenat per l'emperador Tresor Nacional Vivent, diversos ceramistes molt respectats i valorats, perquè Serra els va conèixer i en va formar unes col·leccions doncs, realment molt interessants. Acompanyant aquestes, doncs, hi ha algunes peces de la col·lecció Folk. La col·lecció Folk és era un empresari, Albert Folk, que també va fer les seves col·leccions, que va cedir a la ciutat d'art de cultures de tot el món i que ara s'exposen, però com el Folk n'hi ha molts altres que encara avui estan col·leccionant i estan tenint aquestes cases particulars, estan enriquint d'alguna manera aquesta història del col·leccionisme, que és difícil de fer públic, és difícil de manifestar-se públicament, però que com a mínim tenim alguns aparadors, com poden ser el Museu de Cultures del Món, el Museu Etnològic, que presenten mínimament aquesta història que ha quedat tapada pel fet de ser un col·leccionisme, sobretot, privat. Ho deixo aquí, potser. No sé si m'he allargat molt, però en qualsevol cas, evidentment, a partir d'ara, qualsevol cosa que vulgueu comentar, encantat de... Rubia, el que voleu preguntar, aviam, jo sí que volia preguntar-te. Per exemple, aquí hi ha estudiants de gravat. Llavors, per anar a veure estampes japoneses, o qui ho és, aquí a Catalunya, tindríem que anar a la Biblioteca de Catalunya, a la Tàpies, o... Estampes de baix cost, n'hi ha diverses institucions. Estampes d'alta qualitat, d'alta impressió, de bones, n'hi ha tres. El museu, actualment al fons del Museu de Cultures del Món, Museu Etnològic, aquesta estructura estranya que ara s'està repensant. Allà tenen dos gravats de Hiroshige i un de Shunsho, que són espectaculars en quant a tècnica, acabat, conservació i tot. Més enllà d'això, n'hi ha molts més. Si aneu a Montserrat, per exemple, tenen una col·lecció interessant, el MENAC té molts llibres il·lustrats, el Museu Marès també té el Hokusai Manga, té diversos llibres il·lustrats, hi ha bastants llocs on hi ha peces doncs, més populars, però que són peces que arribaven aquí, tenen menys qualitat, acostumen a estar no tan ben impreses, estan més desgastades, però bueno, si és per tenir una primera aproximació, hi ha molts museus públics que tenen peces. Te les deixen examinar la mà o mirar? Per exemple, en el cas del MENAC, que es poden demanar a la biblioteca directament. I com que són llibres... no sé si ho han transferit. Al MENAC sí que hi ha dos àlbums desplegables que fan cada un uns 10 metres de llargada, que són em sembla que són uns 70-80 gravats, que aquests es miren a la reserva del gabinet de dibuixos i gravats. Es demana hora, entres i aleshores sí, pots examinar, els pots tocar. El que són els llibres, em sembla que estan a la secció de la biblioteca. Per tant, anant a la biblioteca i demanant-los, te'ls porten i te'ls serveixen a taula i els pots consultar. No sé si últimament ho han transferit. Abans, els àlbums, com que es plegaven en format d'àlbum i en format de llibre, s'havien catalogat dins de la secció de biblioteca. Posteriorment van veure que el ser purament gravat i obra de gravat enganxat ho van decidir transferir al gabinet de dibuixos i gravats. Jo ara tenia una curiositat, que és... Com vas començar com estudiós d'aquests temes? Perquè ningú ho havia fet. En primer lloc perquè em semblava molt atractiu, és la base. I si una cosa t'agrada, doncs sempre és molt més fàcil. Després perquè hi havia molt camp a recórrer. I res, bueno, al Japó, senzillament vaig anar, m'agradava com a país, la cultura és molt ric, molt interessant, molt divers, i aquí tenim moltes coses, tenim uns vincles molt interessants que no s'havien explorat i que donen molt de sí. Us he fet una síntesi, però és que tot això es pot estirar molt més i, per tant, hi ha molts matisos a tractar. I, vaja, bueno, crec que és una àrea interessant, també, com tantes altres. Que, precisament perquè ningú ha treballat abans aquest tema,
quines són les fonts amb les que tu comences a treballar? On comences a buscar? Jo ho he presentat molt ràpidament, però arribar a aquestes col·leccions és un mal de cap terrible. Perquè... Clar, precisament on trobes tot això? Picant pedra, sobretot. S'ha de picar molta pedra, perquè algunes, la col·lecció Mansana és mortal, ha estat mortal arribar a trobar les peces, i en d'altres encara no ho he trobat. La col·lecció Lindau, per exemple, no l'he trobat. La col·lecció Maristany encara no l'he trobat. N'hi ha moltes que estan, o existeixen o no ho desconec. Però a l'inici saber que existeix, i quan no saps res i has de començar per algun lloc, jo personalment vaig començar per la premsa, sobretot. Buidant la premsa, s'anunciaven notícies, apareixen noms, apareixen museus, i a partir d'aquí, doncs, evidentment, has d'anar als museus a veure i veure els fons dels museus, que és el que hi ha, i entre premsa, hemeroteca, llibres d'època que et puguin parlar de quins noms corren, i les col·leccions públiques et donen unes claus per després intentar anar trobant familiars i arriba un punt doncs, en què també és cert que a vegades doncs, et venen i hi ha peces que jo no hagués arribat mai segurament si no m'hagués contactat la persona que les tenia. Però la manera potser la més lògica seria intentar anar a l'època i escoltar, veure què sents. I llavors doncs, documentació i materials de l'època i sobretot les col·leccions que hi ha. En aquest cas, si havia d'estudiar al Japó o a Catalunya, doncs, què hi ha aquí? Doncs vas als museus i com que tenen també llibres de registre, a vegades no és tan bonic, és molt, no tenen res, però vas als llibres de registre o dates d'ingrés o documentació que t'aporta dades i moltes pistes, doncs que ara amb els cercadors que hi ha és relativament senzill trobar moltes pistes que et van situant els camins per després anar aprofundint. I així, per curiositat, des de que comences a picar pedra fins que tens el teu petit corpus, quant de temps ha passat? Per curiositat, eh? Doncs sí, a veure, uns 10 anys, més o menys. Molt admirable. No, però bueno, això no és que segur que és amb tot, vull dir, i sobretot quan has de tractar amb... Aquest és un àmbit d'estudi que públicament no hi ha hagut mai interès. Vull dir, una qüestió, al país hi ha hagut molt d'interès, però a nivell personal, de persones que hi han tingut molt d'interès, això sí, però a nivell d'institucions mai s'hi ha donat suport. Això fa doncs, que depenguis molt de les persones i de persones privades. Aleshores, en alguns casos són barreres difícils, perquè aquí... i juga molt també en com et presentes, en com els convences, com aconsegueixes entrar a les cases, i llavors cal temps, cal paciència, cal que vegin doncs, que té una bona finalitat, i bueno, doncs, anar fent a poc a poc, a poc a poc. Sí, l'interès és més privat que públic, no? O que... Sí, no... Per què? A veure, no entraré en valoracions, jo crec que en general la política, la cultura, la visió que tenen de la cultura és molt superficial i va al més senzill. Cal tenir un interès d'inici per valorar això, perquè el que tens aquí són peces exòtiques, són peces... rares, peces de, mira que bé, mira, tenim quatre, però si són bones o són dolentes és igual, perquè són rares igualment i tant és una que una altra. Aquest és el nivell que jo sempre he vist a nivell públic, excepte en casos molt concrets. La creació del Museu de Cultures del Món jo l'entenc com que era una voluntat de voler entendre que darrere aquestes peces també hi ha moltes coses més a explicar. Però en qualsevol cas, tinc la sensació que a nivell privat, a la mesura que si tu t'hi acostes, veuràs que hi ha una riquesa, una diversitat molt enorme. Però també és cert que no hi ha òrgans públics, ni institucions, ni col·lectius, que jo aquí soc bastant com un bolet, d'alguna manera, que defensin, que recolzin això, que ho expliquin, que intentin valorar-ho. Aleshores... què és el que passava l'any 30 poc, o l'any 20 i algo, quan el Ferriol va presentar la seva col·lecció a la ciutat, i ha passat molts més casos, és que aquestes col·leccions no aporten res. No tenim molts diners i per tant hem de donar preferència a altres col·leccions. Que té tota la lògica,
Però això que és el que he fet, doncs que ara, a nivell, comparant-nos amb Europa, aquí els estudis que hi ha i que poden haver-hi són mínims perquè no tenim fonts primeres per treballar, no tenim gent que es pugui formar, tenim moltes mancances i això fa que no hi hagi un decalatge respecte a la formació europea, més enllà de mirar-se el melic, enorme. I el que a mi jo tinc la impressió, doncs, senzillament això, que no s'entén, és difícil explicar doncs, que això té també un interès com el pot tenir, és a dir, comprar, tenir a la ciutat una ceràmica del segle XV o un paravent del segle XV pot tenir el seu interès perquè et pot servir per acostar-te a una cultura completament diferent, a una manera d'entendre d'art i la cultura, en el fons l'art és expressió de la cultura, molt diferent i que ens pot enriquir. Això és massa complex, jo crec. I davant de les necessitats i les mancances dels museus i les institucions públiques, que evidentment hi són i que tothom pateix, doncs s'opta doncs, pel que és més senzill i és dedicar, bueno, a vegades per crear noves coses que tampoc tenen massa sentit, però en qualsevol cas això és el que queda sempre al final, perquè ningú ho demana, perquè no hi ha demanda, perquè en el fons els col·leccionistes que col·leccionen això, hi ha els col·leccionistes que col·leccionen gravats, el poder adquisitiu mitjà, però els que col·leccionen peces bones és gent de classe alta, que té un alt poder adquisitiu perquè moltes d'aquestes peces al mercat són cars i per tant queden al marge de tots aquests discursos de les necessitats públiques sovint. I bueno, segur que hi ha molts matisos, però sobretot és la indiferència i el desconeixement. Quan no ho coneixes tampoc ho necessites, no? Aleshores, doncs, d'aquí ve... Però mentre deies això, que és molt interessant, estava pensant en el cas de París, per exemple, o de Londres, no? O sigui, que tenen centres, no? de cultura exòtica, per dir-ho així, no? I que és una llàstima que aquí a Catalunya pues, no ho tinguem. I em sembla que és una gran pena, no? Vull dir, perquè si nosaltres som catalans, això és Catalunya, però vull dir, diguéssim, la cultura nostra pues, queda reforçada o queda ampliada per el coneixement d'aquestes cultures. No? I després, la segona cosa relacionada amb això és que aquí mateix, aquí la Facultat d'Història, Història de l'Art, o sigui, continuem com en el segle XIX fent Història de l'Art centrada en Itàlia. Que a mi me sembla, no, que anem a veure, Itàlia és la nostra mare, no? I el nostre pare, el que vulgui, no? Però que també tindríem que mirar doncs, cap al món japonès o cap al món de Llatinoamèrica o cap a altres cultures, perquè ens ajuden a entendre la nostra. O sigui, jo estic convençuda d'això, que les cultures exòtiques, entre cometes, ens ajuden a entendre la nostra cultura. I volia dir això. No, de fet, en el cas concret de l'art japonès, sens dubte ens ajuda. O sigui, sense l'art japonès no podem entendre el modernisme de manera plena. Us he posat alguns exemples, n'hi ha moltíssims més. Moltíssims dels grans artistes del modernisme col·leccionaven aquestes peces. Va implícit, Art Nouveau, la botiga Art Nouveau de Secret Bing, als seus inicis era una botiga d'art japonès. Després va transformar i va acabar sent el nom, fins i tot, d'aquest moviment global. Però Art Nouveau és una botiga d'art japonès oberta a París als anys 70 del segle XIX. A mi el que potser em sap greu és que nosaltres tenim unes relacions i uns vincles molt directes amb l'art japonès que ens ajuden a explicar molt la nostra cultura i el nostre art i no som capaços de reconèixer-ho. Però després ens diuen, és que nosaltres no tenim cap British, nosaltres no tenim cap, cap museu Guiment. Bueno, és que no el tindrem i el tindrem mai. Actualment, evidentment, segueixen comprant. O sigui, les col·leccions de fa 20 anys del British eren molt més pobres que les que hi ha ara, perquè aquests últims 20 anys, aquest any passat i aquest any mateix, estan comprant grans peces. Un gran museu només es fa amb constància i treballant-hi dia a dia, no queixant-nos que al segle XIX no vam fer grans col·leccions. Aleshores, bueno, si no ens hi posem ja podem anar-nos queixant, però queixem-nos d'ara i no de no tenir, sinó de no voler tenir. A partir d'aquí, bueno, és qüestió d'intentar, jo per exemple, ara a l'Autònoma sí que tinc una assignatura que és Art de Cultures del Món, on precisament la meva voluntat era la meitat de l'assignatura, la primera meitat la dedico primer a art africà, a art oceànic, introducció a budisme i hinduisme i la segona meitat a art japonès. I perquè el que els dic és precisament això, a mi el que m'interessa és que obriu fronteres i que veieu que hi ha coses més interessants,
perquè de cara al futur, si només de les 50 persones que vénen a classe a una li interessa i d'aquí 10 anys acaba coneixent bé una d'aquestes cultures, pot ser un germen, perquè en el futur tenim grans col·leccions, més enllà del Japó, d'altres cultures del món molt interessants, però és que estan per estudiar, ningú les coneix, no hi ha especialistes, no... És un desconeixement enorme de tot el que va més enllà, doncs, de les nostres fronteres. I, sincer, evidentment, jo crec que això ens fa més pobres a nivell cultural. Però, vaja, és temps i és paciència i és que hi hagi cada cop més gent, doncs, que s'hi mostri interessat i que ho treballi, que es formi fora, evidentment, i que a poc vagin fent un teixit que construeixi. Perquè tu has passat temps fora, també, no? Al Japó, no? Bueno, vaig i vinc. Sí, ara he estat mig any i bueno, vaig fent estades, però sí. Questions. Perquè el període de temps de l'estudi de l'estampa japonesa, en el teu cas, per exemple, quin període de temps abarca, més o menys? No tant, quines estampes, de quin moment es fan? O... Més o menys, el teu estudi, o sigui, d'aquí a 15 anys abarca? Bueno, perquè va una segona pregunta. Sí, hi ha un període cronològic. Ja, tens un període cronològic o més no, o menys? No, la meva especialitat és sobretot l'art japonès a Catalunya, sobretot. Aleshores, això condiciona el que em trobo aquí. El que em trobo aquí, sobretot, en el cas de gravats, són gravats del segle XIX. És a dir, gravats del XVIII, pràcticament no n'hi ha. I el que hi ha massivament són gravats a partir del 1830, a partir del 1840, sobretot. Del 40 al 1890. Això és el que n'hi ha patades. Que si es dona el fenomen amb l'estampa d'aquest període, em sembla que, bueno, no ho sé, el fenomen kawaii, que és això... Kawaii. Que sí, està com molt de moda i tal, es dona amb l'estampa japonesa o no hi ha... O potser cronològicament no hi ha una... És interessant això. Mira, ara l'altre dia va venir el director del Museu Japonès que ha publicat un llibre de... kawaii és un terme japonès que es traduiria com kemono. I és una manera de mirar japonesa en què tot ho veuen kemono. Oh, kemono, tot és kemono. Aleshores, actualment... molta gent no es compra coses amb aquesta sensació de que mono, de tenir coses a que cuco, no? Aquesta idea. I el que pregunto és si això ho trobem al segle XIX. Aparentment, t'hauria de dir que no, però depèn molt de la mirada. Què et deia? Aquest director que venia fa 2 setmanes em va regalar un llibre que era l'impressionisme kawaii. I era pintura impressionista Degas, de Renoir, amb ulls japonesos, i fixa't en aquest gat. Kawaii, escrit a baix. Aleshores, és kawaii o no és kawaii? Al Japó, per exemple, a Kuniyoshi li agradaven molt els gats i moltes de les seves obres apareixen gats. Sí que hi ha elements kawaii. Aquesta idea de la mirada kawaii jo crec que és una mirada moderna i bastant actual. Però ho deixo obert, perquè tampoc no hi he entrat a fons. Hi ha unes teories que és com una reacció a les guerres... Bueno. No hi he entrat a fons i no podria donar una resposta sòlida, però sí que tinc una sensació que aquesta voluntat d'anar a buscar aquest element kemono no hi és tant en l'art anterior del segle XX. Però vaja, ho deixem obert per si algú que ho estudia a fons diu que sí. Et volia preguntar, les estampes que has mostrat a la presentació eren totes molt light, molt conservadores, diguéssim. El que avui ha gravat amb la Imma, hem vist el Xunga, que tenen la càrrega eròtica, inclús pornogràfica. Aquest tipus de col·lecció també es feia aquí a Catalunya o no es troba res? Vaig formar part del comitè d'exposició de Xunga, del British. O sigui, ho he viscut de dins i ara em preparo un estudi sobre aquest estiu sobre una col·lecció eròtica japonesa important, la família Tokugawa, els governants del Japó. Vull dir, és un tema interessant i que la pregunta és especialment interessant perquè us he dit que hi havia un museu d'art japonès obert a Barcelona, al Passeig de Gràcia, a partir de 1881 és quan tenim la visita, suposem que l'any 80 aproximadament. Un dels comentaris que apareix a la Vanguardia és que s'hi exposaven gravats que diu entre lo picaresco i lo pornográfico. Aleshores, se suposa que tenien gravats xunga. El gravat xunga és molt natural. Els gravats eròtics
tots els grans artistes del Japó van produir gravat eròtic, i a més en grans quantitats i amb una gran demanda, i els orígens del gènere ukiyo-e està en gran mesura vinculat a l'art eròtic japonès. Doncs en aquest cas, d'una banda tenim això, i d'altra, per exemple, no sé si vau veure l'exposició, una exposició que es va fer al Museu Picasso fa uns anys, que és Picasso i l'estampa eròtica japonesa. Picasso va col·leccionar art eròtic japonès, sobretot l'estampa Shunga. I fent la recerca vam trobar doncs, que en els seus inicis un dels persones del seu entorn, Lluís Garriga Roig, que li va comprar algunes de les primeres obres eròtiques a Picasso a principis de segle, també va col·leccionar gravat eròtic japonès que es conserva al MENAC. MENAC es conserva 5 fragments d'estampes eròtiques japoneses. Dic fragment perquè totes van ser retallades i, per tant, els genitals no apareixen. És a dir, apareix només la part de tors o una pota o... Vaja, ha perdut gran part de l'interès perquè van ser totes censurades, no sabem quan. Però això ens demostra que també van arribar aquí. No sabem la difusió que va arribar a tenir perquè costa de resseguir, però tenien molt d'èxit. Eran grabados, eran, a ver, hay un grabado de formato oval, que es de formato pues, horizontal así, que es una pareja, y por aquí todo abierto, y entonces está cortado por la mitad, esta parte solo se conserva la parte de la derecha, que es así, y luego hay 4 fragmentos, los libros ilustrados se podían desencuadernar y quedaban las hojas sueltas, pues quedan 4 hojas sueltas de un libro ilustrado erótico, y todas las partes censuradas también. O sea, 4 hojas así, quedan recortadas en función de por dónde recortaron. El noi, el kabuki, aquí, ¿cómo el va a rebre? Les arts escèniques, saps algú de com el va a rebre aquí? Les arts escèniques o els gravats que representen les escèniques? A mi m'interessa més les arts escèniques. També tot es va rebre. Aquí es va rebre més del que us podem arribar a imaginar. Per exemple, hi ha diverses aproximacions. Una primera va ser aquesta més superficial d'obres de teatre creades aquí, escrites aquí, inspirades en el Japó, però que són històries d'autors d'aquí que reprodueixen aquest monorial. Vindria a ser com Madame Butterfly, però moltes altres obres que es feien aquí. Això és la part més distant. En quant a teatre kabuki o arts escèniques japoneses dutes del Japó cap aquí, d'una banda tenim les actuacions de Sadayako, que era una actriu que feia un teatre contemporani però d'arrel tradicional japonesa, que es va representar a París, després el 1902 va venir a Barcelona, aquí és on la van veure el Ramon Casas, el Picasso també va fer un projecte de cartell pels seus anuncis a París. Després de Kabuki van haver-hi uns espectacles importants l'any 30, 1930, i en teatre no, sabem que van arribar coses i que sobretot es van traduir textos i es van fer representacions aquí, en català, d'obres de teatre no i de teatre japonès a partir dels anys 20. Aleshores, dins del teatre japonès, per exemple, aquí la imatge que us he posat dels espectacles del Marriera, el Marriera ell mateix li agradava molt la literatura japonesa, Lluís Marriera, va fer 2 obres japoneses, una d'elles inspirades en el Genji Monogatari, una obra molt coneguda de l'època clàssica japonesa, utilitzant doncs, tots els elements propis del Japó per recrear un espectacle japonès, però amb tot el guió, tot el text escrit per ell mateix. A partir d'aquí, vinculat amb el món del teatre japonès, d'una banda hi ha les obres creades aquí, després hi ha alguns actors que venen de manera molt puntual, sobretot de teatre kabuki, això, a principis de segle i als anys 30, i la resta, en vinculació directa amb el gravat japonès, amb el món dels espectacles, és o acròbates i el món del circ, que va a part, que això va tenir molt èxit des de... Els primers van arribar al 1867, és a dir, molt aviat, o si no, ja és a través de publicacions. Llibres que parlen sobre el tema, articles sobre teatre kabuki, sobre teatre no, n'hi va haver molts publicats a les revistes d'època, i especialment, sobretot, el que més hi havia eren gravats, tots aquests gravats d'aquí a l'esquerra, tots són d'actors de teatre kabuki. Perquè així com hi ha pioneres aquí, a casa nostra, com
Tórtola València i gent que va a Orient a estudiar les dans del moviment, el moviment primitiu, el moviment més orgànic, per portar-lo aquí en les seves dans, a les seves escenografies, saps d'algú que anés al Japó a estudiar el seu moviment? Perquè sí que recentment he trobat que a partir de la dansa expressionista estan trobant moltes connexions entre Japó i el que estem fent aquí. Clar, actualment fa poc va haver-hi un espectacle també amb el Frederic Amat i el, com es diu, el ballarí... Bueno, hi ha divers... Recentment sí que hi ha relacions directes, eh? Però a nivell històric, parlant abans de la, després de la guerra, no hi ha pràcticament res. Aquí fins als anys 60 no comença a haver-hi pràcticament res d'aquestes relacions culturals amb el Japó. És a dir, abans de la guerra jo no tinc constància d'una influència directa en el món dels espectacles, més enllà de reproduir aquesta imatge fantasiosa. I més enllà de actors que venen i que fan el seu espectacle, que tenen el seu èxit o no, i les seves crítiques, i que marxen. Acabaríem la sessió d'avui, que ha estat molt interessant. Donem molt les gràcies i jo espero que hagis llançat alguna llavor. Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.